Molt bé. Bé, passades unes hores ja de l'escrutini final, és el moment de valorar els resultats satisfactòriament des del punt de vista de la nostra presència novament al Parlament Europeu, però també, lògicament, i no vull deixar de dir-ho, preocupant des del punt de vista de l'altíssima abstenció. I això és important dir-ho perquè cal prendre nota. No podem en cap cas obviar aquest fet i, per tant, cal dir-ho d'una manera molt clara que hi ha coses a corregir, moltes coses a corregir. També vull dir d'una manera molt clara que davant de l'ascens de la dreta i de l'extrema dreta a escala europea, la nostra presència al Parlament Europeu serà determinant. I ho serà no només per la feina que hem fet, sinó per la que encara queda per fer. Per això vull agrair una vegada més la confiança que tota la gent que ens ha donat suport i que ha fet campanya i que sobretot ha acabat finalment votant-nos ens ha donat. I crec que és important no només agrair la feina feta, sinó l'encoratjament i sobretot d'alguna manera els consells i les recomanacions que se'ns han fet. Vull especialment agrair també a la gent que ha participat a través d'aquest videoblog a fer aquesta campanya molt més dinàmica, molt més directa. Era la nostra intenció, era la nostra voluntat poder arribar directament a les inquietuds de les persones. Ho hem intentat fer amb tota la nostra il·lusió, amb tot el nostre acord i esperem haver-ho aconseguit. Un cop més, moltes gràcies i sapigueu que ens queden 5 anys de molta feina, de duríssima feina, però sobretot d'una feina molt convençuda.